Jo m'esperava que no hi hauria tanta barreja de cultures i que el tracte amb el professorat no seria tan proper. Jo em pensava que no ens creuaríem amb altres persones d'altres escoles, però al contrari, vaig conèixer moltes persones d'altres escoles molt simpàtiques, agradables. I jo, la veritat, abans d'entrar a l'escola, no em pensava que hi hauria tot això amb la Covid i tot allò que hi ha tot això. El primer dia tenia molta por amb el tema de la Covid i de que no coneixia ningú, però els professors que ens tocava aquell dia ens va aliviar una mica els nervis i va ser molt bon tracte. Jo el primer dia estava molt nerviosa perquè no coneixia ningú, era un canvi d'etapa, no sabia quins professors tindria, però al pas del temps els professors eren molt agradables i la manera d'ensenyar, etc. I jo, la veritat, quan vaig entrar a l'escola jo també estava nerviosa perquè ja aniria a l'institut, a l'ESO, i com ha dit ella, que començaria una nova etapa i que no me pensava que seria així. Fem activitats sobre reflexió del dia a dia, dels problemes que hi ha a la societat, i la que més m'agrada són les activitats que reflexionem sobre les discriminacions que n'hi ha a tot arreu del món. Tractem activitats per reflexionar, com per exemple les desigualtats internacionals, que després les representem en cartells. I jo, la meva activitat preferida és quan en ètica fem com tipus d'activitats del món, de què passa al món i tot allò. El que més m'agrada és el tracte del professorat amb els alumnes i que si n'hi ha algun problema t'ho arreglen a l'instant. A mi m'agrada l'institut per els patis, que estan molt ben distribuïts, i la manera que ens tracten els professors. A mi m'ha gustat l'institut perquè a classes s'ensenyen molt bé i en el pati estem una mitja hora amb els nostres amics per disfrutar-lo.